Anem a fer un nou mapa d'Instamaps, aquest cop per mostrar-vos com podeu treballar amb informació continguda en arxius. Concretament d'un arxiu Excel. De la mateixa manera, podríem interpretar un arxiu de text o un arxiu separat entre comes. Entrem ara mateix a l'editor d'Instamaps, novament. A d'altres vídeos hem vist com dibuixar geoinformació. Ara, dins de les dades, entrem a la càrrega de fitxers. Aquí Instamaps ens informa que són diversos els formats que llegeix. KML, KMZ de Google, GJSON del món web geogràfic, Shapefile, GPX, del món GPS, GeoPackage, que és l'arxiu que actualment utilitza QGIS per treballar internament, CSV, text, també formats CAT o DXF o DGN, o també formats que no són geogràfics, com Excel. Aquests formats contenen informació geogràfica i ara hem de ser capaços de llegir-la. Anem a veure un exemple que conté coordenades en un arxiu no geogràfic. Les coordenades són una informació molt geogràfica. Anem a fer la prova. Carreguem l'arxiu. Prement el botó Carregar d'arxiu i el cerquem dins d'aquesta carpeta. A la carpeta Joc de proves. En el FAQ 45 d'Instamaps podeu descarregar-vos aquesta carpeta Joc de proves que conté una vintena d'arxius diferents que funcionen amb Instamaps. A tall d'exemple perquè podeu veure com treballa l'eina amb diferents tipus d'arxius. Anem a carregar, en aquest cas, l'arxiu corresponent als accidents de Sant Martí a Barcelona de 2014. Open, aquí Instamaps està llegint l'arxiu i aquí ens diu que ha detectat coordenades i que aquestes tenen un camp X i un camp Y. En aquest cas, ho ha fet bé. Si detectem que no ho ha fet bé, hauríem d'agafar els camps que volguessin. Ara ens falta triar el sistema de referència cartogràfic longitud-latitud 4326, a l'actual ETRS89UTM, però com que és un arxiu de 2014, el sistema de referència és ED50-UTM o EPSG23031. El seleccionem i processem l'arxiu. Mentre Instamaps va carregant aquests punts, anem a veure l'arxiu directament des d'Excel. Per explicar com han de ser aquests arxius perquè Instamaps els pugui interpretar. És molt necessari fer un treball previ. Per exemple, la informació dels Excels que us baixeu de l'IDESCAT caldrà que l'ordeneu una mica de manera que, per exemple, la primera fila contingui els noms que després corresponguin a les columnes d'informació. Això és una cosa. L'altra cosa molt interessant és que el full que vulgueu carregar a Instamaps estigui prioritzat el primer de tots. Aquí veiem que es tracta d'aquests accidents, amb un nom d'accident, del barri on ha passat, el dia de la setmana, etc. I al final fins i tot hi ha les coordenades UTM, aquestes que interpretàvem abans. Tanquem. No hem fet cap canvi i tornem a Instamaps a veure si l'eina ja ha carregat els punts. D'acord, doncs aquests són els punts. Instamaps els ha carregat amb aquest color groc. Fixeu-vos que, malgrat teníem seleccionat el marcador, Instamaps ha posat punts. El marcador pesa molt, és una imatge, i a partir de 200 punts, Instamaps deixa d'utilitzar marcadors i només utilitza punts. Altrament, estaríem alentint molt el nostre navegador i l'experiència de l'usuari que visualitzés el mapa seria molt lenta. Molt bé, aquests són els punts. Ja estan localitzats. És interessant veure on passen els accidents. Anem a fer un clic per veure la informació que hi ha inserida. És aquesta. Un nom. Instamaps interpreta el camp nom com a nom, o en castellà nombre, o name en anglès, com un camp principal, de manera que el posa així. No com un atribut més, sinó com una manera principal. Aquí, a dalt de la finestra d'informació. Aquesta és la informació i aquí tenim que es tracta de la capa accidents i aquest és un punt d'aquesta capa.
Tanquem la informació. Prenem el botó verd, senzillament per anar als elements del mapa i mostrar-vos aquí, a capes, que tenim aquesta capa carregada i li podem canviar el nom per simplificar-lo. Li podem posar 2014, atès que al mapa li direm accidents. En previsió que anem carregant els del 2015, 2016, etc. I al mapa aquí li canviarem el nom directament i li direm accidents. Sobre aquesta capa notem que clicant aquí podem observar que hi ha 365 accidents. Es podria etiquetar com hem vist en altres vídeos. Podem baixar aquesta informació clicant aquí. Podríem baixar accidents 2014. I amb un format, potser, per exemple, jo voldria continuar treballant amb QGIS, un sistema d'informació geogràfica. Doncs selecciono GeoPackage i poso el sistema de referència cartogràfic que m'interessi i accepto. El navegador el que fa és senzillament extreure aquesta capa i posar aquest arxiu comprimit en un zip dins de la carpeta Baixada o Downloads, segons tinguem configurat el nostre navegador. Caldrà desempaquetar el zip per poder treballar. Ja el tenim aquí, és aquí. Podem fer un mostra la carpeta. Aquest és el zip i aquest és el GeoPackage d'accidents que hem demanat que baixés. Instamaps busca en tot moment no només que la informació li entri, sinó que sigui exportable per interactuar amb altres eines. Molt bé, aquí tenim els punts. Anem un pas més enllà i anem a fer una estilització d'aquests punts. Aquí, estils, ja tenim aquesta capa, anem a estilització i anem a estilitzar perquè aquesta informació, més enllà de la localització, sigui més rica i ens digui més coses. Estilitzem per categories. Per exemple, aquí només tenim una capa. Seleccionem la capa, el 2014. Per a quin camp? Doncs podríem fer-ho, per exemple, pel dia de la setmana. Molt bé, dia de la setmana. I aquí podríem escollir, per exemple, dia de la setmana. Intervals, no. Agafarem que sigui camp únic. Intervals seria molt bo per un valor numèric. En aquest cas, com que hi ha 7 dies, agafem que cada dia sigui un valor. Són aquests, de l'1 al 7, l'1 és dilluns i el 7 és diumenge. Així està aquesta informació. Li podem donar un to, que podria ser aquest mateix perquè volem veure si divendres i dissabtes hi ha més sinistralitat, que és una premissa que podríem pensar, doncs clicant cada un dels botons. Divendres volem que es pinti en taronja i dissabte amb un vermellós. Si fos al contrari, aquí podríeu rotar la paleta i aquí estilitzar els valors numèrics per intervals. Instamaps està ara mateix procedint a la categorització. Molt bé, ja ho tenim. Veiem que no s'observa massa algun sector especialment crític al cap de setmana. Potser sí, aquesta àrea dels divendres, potser aquesta àrea del nord del barri. Anem al botó verd per veure novament com estan les capes. Observem sobre la capa mare on teníem 2014, que és aquesta. Instamaps ha creat una estilització per categories que podríem netejar dient aquí dies de la setmana. Aquesta és l'estilització que podem fer obrint o tancant l'ull per visualitzar-la. I aquí hi ha la capa mare en groc, tal i com la teníem. Ja considerem aquest mapa prou significatiu. Deixem així activada la capa de visualització. Instamaps ens genera una prellegenda amb el nom d'accidents ocorreguts cada dia de la setmana. A l'hora de publicar, aquest nombre entre parèntesi, si no ens interessa, el podem treure. Podríem escollir un fons diferent. Podríem escollir un fons ben llampant perquè es pugui prioritzar la informació de l'usuari o usuària.
Perquè, a més, podem pensar que la nit de divendres i de dissabte és quan esdevindrien més aquests accidents. Tal com està, anem a publicar aquest mapa. Publiquem. Ara sí, passarem una mica per algunes de les accions que es poden fer a l'etiquetar. Aquí podríem etiquetar accidents, dies de la setmana, diferents tags que hi voldríem posar. Si jo no vull que es vegi el meu usuari d'Instamaps com a atribució del mapa, puc posar aquí qualsevol cosa, qualsevol nom que m'interessi. Privacitat. La vull oberta o tancada. Si la poso restringida, puc protegir-la amb un mot de pas. Vull que vagi a la galeria pública o privada d'Instamaps. Això és una elecció personal. En aquest cas m'interessa la llegenda. Aquest mapa sí que necessita una llegenda perquè sigui interpretat. Diguem que sí, volem la llegenda, que no ens cal l'atribució a la capa mare, però els altres dies de la setmana sí que hi són per entendre'ls. I en aquest cas, el que hauríem de fer seria transformar aquest nombre per dilluns en aquest. Les hauríem d'agafar i dir aquí que és dilluns. El nombre no molesta, està bé saber que els dies de la setmana, quan n'han passat de cada. Dimarts anem una mica al gra, dimecres, dijous, divendres, dissabte. Curiosament, i és sorpresa, el dissabte hi ha pocs accidents. Ja és un tema de les dades. I finalment, diumenge, que era previsible que hi haguessin menys accidents a priori, la llegenda ja la tenim definida. Volem llegenda quan l'usuari arribi al mapa, la volem oberta o tancada. En aquest cas la deixarem oberta. És un mapa molt senzill, de manera que quan l'usuari vegi el mapa, alhora veurà també oberta la llegenda. De l'altra manera, se la trobaria tancada i l'usuari hauria de clicar el botó de llegenda per veure'l. Aquí hi ha altres paràmetres. El que sí que veurem són els paràmetres del visor. En aquest cas, perquè aquí el que ens pot interessar és que sigui un mapa molt net. És un mapa que només té una capa, per tant, no necessitem algunes de les accions. Control de fons. Volem permetre que l'usuari li canvi el fons? En aquest cas, li direm que no, tot i que podríem deixar-ho. Control de capes? No cal. Només hi ha una capa, no cal que la pugui obrir o tancar. Eines d'exportació? Tampoc li posarem. La possibilitat d'exportar diferents formats, com veiem. Control de cerca. Pot ser interessant si vol buscar algun carrer, etc. També li deixarem el control de localització per si volgués navegar dins del mapa amb el GPS activat i un mòbil per anar a algun lloc. Aquesta barra d'aquí afecta només el visor, és a dir, quan el mapa es consumeix en la totalitat del dispositiu i es consumeix en un iframe, un rectangle. Publiquem el mapa amb aquests elements, amb aquests paràmetres, tenim l'enllaç i visualitzem el resultat final. I sí, aquest és el nostre mapa amb la llegenda ja activa i oberta i amb els punts aquí d'aquests accidents i amb la informació relativa a cada punt. Doncs bé, aquest ha estat un nou mapa que ens ha permès conèixer com pujar arxius en Excel i alhora com estilitzar i crear una llegenda perquè el mapa sigui comprensible.